Sí, Andaban. Hola. Hola. ¿Qué tal? Molt bé. Hello. Felicitats, eh? Gràcies. Hola. Va, nena. Hombre! A veure? Jovinetes, ja, eh? A veure aquest noi. Hola. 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 Ostres! Hola. Primer ella. Sí, no fa bé. Oi, para que no ho sé, si t'he quitat les gàbies. Hola! Ja està! Ui, se m'ha quedat sense bateria!